Anem a parlar de la importància d'ensenyar i conscienciar a la gent. De que quan es parla de ciència o salut, sempre els que han fet grans coses o els mèrits s'atribueixen a homes més que a dones. Per exemple, pensa en alguna dona científica. I no val Marie Curie. És difícil, veritat? Saps quants dones han fet grans coses i no han estat reconegudes? I això no vol dir que no han hagut dones que no han fet ciència, sinó que els seus assoliments se'ls han apropiat els homes que les rodejaven. Bon dia. Jo sóc un exemple molt clar de dona a la qual li van robar els seus descobriments i jo sóc Lise Meitner, una física sueca d'origen austríac que va descobrir la fusió nuclear, la verdadera autora d'aquest descobriment. I el meu company Otto Hahn va rebre per el meu joc el Premi Nobel de mi troballa en 1944. Per el contrari, jo, Dorothy Crawford Hodgkin, vaig rebre el Nobel de Química de les molècules de penicilina, insulina i la vitamina B12 en 1964. Una diferència de 20 anys, indignant, la veritat. Va ser la tercera dona en aconseguir aquest premi en el món. Es busca la igualtat entre homes i dones. I una pregunta que volem llançar. El sexe i el gènere és una qüestió de gens o és una qüestió de cultura? Es que me da risa ahora. ¡Azai! Es que esto es como las tomas falsas de antes. La risa tonta. Pero al contrario, yo... ¡Tienes al revés!